Señora presidenta del plenari y alcaldesa, regidores y regidors, avui es produeix, com vostè deia bé al començament, un canvi, y es que tornem a tenir una situació presidencialista. L'alcaldessa torna a ocupar el lloc de la presidència d'aquest plenari i crec, sincerament, que nosaltres havíem fet un avenç amb una situació que és veritat que això no és una seu parlamentària, però jo crec que donava unes possibilitats diferents a la que es produeix i espero que l'exercici de la presidència pues, el faci no com havíem tingut en ocasions anteriors, sinó amb una actitud oberta i de col·laboració amb tots els altres. Avui aprovem un nou cartipàs municipal. Aquest és un acte que normalment és un acte més de tràmit que no de fons. La veritat és que ha costat, no ha estat fàcil. És bastant incomprensible que costi tant per arribar al resultat que hem arribat, sincerament, perquè jo crec que es podia arribar a aquest resultat amb més facilitat si es té una voluntat autèntica de negociar i buscar acords i no tenir la necessitat de posar-se d'acord entre tots per portar segons quins punts en el propi govern de la ciutat. Jo crec que hi ha hagut responsabilitat, crec que hi ha hagut una bona col·laboració entre els grups. Això ha permès superar aquest escull. Hauria estat molt trist no poder aprovar aquest cartipàs. Jo crec que al final tothom ha fet un esforç i s'ha arribat a aquest acord. Un acord que ha permès pues, arribar a un acord de quatre comissions que comptaran amb la presidència dels partits de l'oposició. S'han acceptat modificacions, s'ha acceptat quin paper havia de tenir l'àrea de seguretat, que per nosaltres era molt, molt important. Però la veritat és que quan veus tot això i veus els tinents d'alcalde i veus la distribució política que s'ha fet, pues no saps exactament pues, quines prioritats es marquen, perquè queden apartats, pues, cultura, educació, joventut, comerç, hi ha un conjunt de coses que ens creen incògnites i que creen pues, una situació de no tenir clar quina és la línia que marcarà aquest govern en el futur. I jo crec que això és molt, molt, molt important. Crec que és important que s'ha arribat a l'acord de que l'oposició estigui en els consells d'administració de les empreses municipals. La veritat és que veient l'acció d'alguns grups que estaven a l'oposició abans, pues, se'm fa difícil entendre que es volgués suprimir. La veritat és que és un exercici que hi ha ocasions que queda sorprès del canvi d'actitud que es pot tenir quan s'està en el govern o en l'oposició. Crec que això era una herència històrica, el que els grups municipals estiguessin representats en les empreses municipals. Una altra cosa és quin grau de majoria s'ha de tenir. I aquesta és una discussió. I aquesta és una discussió de model. Aquesta és una discussió de model. I és una discussió profunda de model. I, per tant, jo estic d'acord amb obrir aquesta discussió de model. Quin model necessitem fer? Quin model? On anem? Com ho fem? No? Com seguim i com controlem l'acció municipal? Per això se'm feia difícil entendre que no es volgués admetre un nombre adient d'assessors per tots els grups, fins pels més petits. Perquè això és model. Com hem de funcionar, com hem d'anar, com hem d'avançar perquè això sigui realment un lloc on no només es pugui governar, sinó que es pugui fer el control de qui governa, amb les eines necessàries, amb els instruments necessaris. I això jo crec que és molt important. I el model també és sou i retribucions. I el model és sou i retribucions és veritat, no només dels regidors, sinó de l'estructura, de comissionats, de gerents. Quin paper? Quin paper tenen els regidors? Quin paper tenen els gerents? Quin paper tenen els comissionats? Quin paper tenim tots nosaltres? Com ho fem, això? I com no hem de confondre en cap cas una cosa que ha passat aquests dies? La institució amb els partits polítics. Una cosa són els partits polítics, una altra cosa és la institució. Està bé que els partits polítics opinin, diguin i facin, però crec sincerament que hi ha confusions que no es poden permetre en aquest Ajuntament. Nosaltres continuem la feina que ja vam fer durant 8 anys, que és estar a l'oposició. Espero que sigui molt més curt això. I la veritat és que aquesta feina la volem fer sempre amb un plantejament d'estendre la mà.
És veritat el que es deia abans. Vostès hi ha gent en la que no volen estendre la mà. Crec que és un error. Crec que és un error. Crec que és una gran equivocació. Nosaltres continuarem estenent la mà a tothom i buscant col·laboracions, enteses, buscant la manera de com fem la crítica, però com fem la crítica perquè la ciutat avanci, no per paralitzar la ciutat. No per paralitzar la ciutat. I vostès des del govern prenen decisions que semblen que siguin decisions per paralitzar la ciutat. Prenen decisions sense pensar que hi havia un acord de pacte local pel turisme, amb la col·laboració de tothom. Vostès prenen decisions sobre els Jocs Olímpics sense tenir en compte ni el territori, ni les federacions, ni ningú de ningú. O vostès prenen decisions sobre el pla de les Rambles, dient, escolta'm, doncs ho hem d'apartar i hem de parar-ho com sigui. Jo crec que són errors. O vostès s'acaben parant doncs, a l'acord que nosaltres volíem de totes totes, no? De ser capaços nosaltres de tirar endavant la relació internacional de la ciutat de Barcelona atraient parlamentaris aquí i que al final s'ho queda Girona. Al final ens trobarem que Girona es queda unes coses, que Hospitalet se'n queda unes altres, aquí tothom vol mossegar. I és veritat que hi ha coses que es poden fer en col·laboració amb altres ajuntaments, però hem de tenir molt clar quin és el paper que té Barcelona. Ara i en el futur, perquè estem en un any de futur. Estem en un any en què jo crec que hem d'estar cridats per un entusiasme d'on arribem com a país i com a capital de Catalunya. I aquest també és un plantejament de fons important. I en cap lloc es veu aquest plantejament, ni en l'organització, ni en el funcionament, ni en les seves paraules últimament. Dóna la sensació que estem molt més per explicar-se a través de selfies, tuits o imatges propagandístiques i no per fer la feina que hem de fer, que és marcar model, intentar buscar col·laboració entre tots cap on portem la ciutat de Barcelona, que crec que és l'important. Sí, jo crec que avui ens hem posat d'acord des de mocacions, des de la discrepància, però en l'organització i funcionament de l'Ajuntament, comissions, assessors, empreses, no ha sigut fàcil, com passa sempre, no tothom té la raó i per tant s'intercanvien posicions, però al final ho hem aconseguit i jo crec que això és positiu per tots nosaltres. No? I crec que a partir d'ara és el moment de ser capaços de marcar prioritats clares i definir què anem a fer i com això s'implementa, perquè una cosa és l'organització, que la gent del carrer no acaba d'entendre, sinó que el que s'ha de fer és com es funciona cada dia i com es fa que les coses vagin endavant. Nosaltres ho farem des de l'oposició, però buscant maneres d'entendre's i de buscar col·laboracions i de fer que les coses vagin endavant. I em permetran que ho aprofiti per dir que quan es busquen acords i es busquen col·laboracions, les coses van endavant. I això ens ha passat i acaba de passar en aquests moments, no? Que s'acaba d'aprovar que continuem sent la capital del mobile fins al 23. I això jo crec que és un èxit col·lectiu. Això és un èxit que resulta de la col·laboració de tots nosaltres. I per tant jo crec que d'aquest tipus de coses ens hem de felicitar i hem de ser capaços d'entendre que una ciutat va endavant també des de les diferències, però des de les col·laboracions amb coses que són de ciutat. I amb això ens tindran sempre al costat. Però sí que sempre estarem atents de que les coses es facin bé i es facin d'una manera en què hi participi tothom. Vostès tenen 11 regidors, vostès formen govern, vostès fan un govern actualment en solitari encara que en determinats moments tenen crosses potents, en sóc conscient, però jo crec que vostès no es poden permetre el luxe de no comptar amb l'oposició. I per segons quines coses és necessari comptar amb l'oposició. Ho va fer en el seu dia l'alcalde Hereu, i, escolta, i ho fem nosaltres també. Des de l'oposició ajudem i col·laborem perquè un projecte com aquest continuï endavant i jo crec que és positiu per la ciutat.